Encara que va ser el maig de 2013 quan el Tribunal Suprem va declarar abusives les clàusules sol, no ha sigut fins a desembre de 2017 quan molts afectats han pogut reclamar els diners als seus bancs. I és que a pesar de que en un principi només es podia requerir des de la data de la sentència, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea va declarar la retroactivitat des de la signatura de les hipoteques. A més, tan sols uns dies després d'esta sentència, va arribar el torn de les despeses d'hipoteca, una qüestió que també pot reclamar-se. Des de fa uns mesos ja s'estan reclamant esos gastos que se han trasladado en bloque, pues sin información, con falta de transparencia, todo el gasto de la tasación, o sea, se sabe que se pide al consumidor un importe y es el banco el que se encarga de tramitarlo, de registrarlo, tal, y lo paga con el dinero del consumidor, pero en la totalidad. Tant per a reclamar les clàusules sol com per a les despeses d'hipoteques, les autoritats jurídiques indiquen que la millor opció és contactar amb els experts com Barrachina Advocats o Avanza Advocats i Consultors, una forma més segura a l'hora de recuperar els diners perduts sense suposar un gran cost econòmic. És fàcil reclamar aquest diner i ara és possible recuperar-lo consultant advocats amb experiència com nosaltres. En principi és pràcticament gratuït informar si tens clàusula sol o no. Y luego, si el banco te lo da, el consumidor se lo paga, pues no habrá vía judicial. Si le paga menos, entonces sí que iría al juzgado, pero en el juzgado, como ha habido una reclamación previa, sí que hay condena a costas. A més, si en el cas d'haver finalitzat amb el pagament de la hipoteca es revisa i es comprova que s'ha pagat de més, també hi ha dret a reclamar. Usted tiene derecho a reclamar esa cláusula suelo porque la cláusula, el plazo existe, porque hablamos de nulidad radical, y la nulidad radical no existe plazo. Els experts ja han anunciat que aquelles persones que recuperen els seus diners podrien adquirir quantitats equivalents a un any de pagament d'hipoteca. Per aquest motiu s'aconsella reclamar sempre que es comprove ser un dels afectats.